i la delegació de Menorca als Island Games de Gotland ja suma 19 medalles, 4 més que fa 2 anys a Jersey. Ha estat gràcies a la gran jornada d'ahir. La veterana Lita López també es va penjar l'or als 400 metres tanques. Aquí ho veus, no podia contenir les llàgrimes d'emoció, Nalita. Els menorquins van conquerir, a més, 2 plates i 2 bronzes. I avui de matí els germans Navarro han aconseguit també la darrera jornada l'or en bàdminton per equips i Gemma Negre ha pujat al més alt del podi en tenis femení. El vòlei femení ha fet bronze.